Bé, bon dia a totes i a tots i benvingudes. Avui és un dia molt bonic perquè es fa un reconeixement, un altre reconeixement a la Neus Català, a la lleganyosa més il·lustre que tenim i que mai ha renunciat al fet de ser guiametana. I avui és una mica un pas més d'altres coses que s'han fet. Hem de recordar que va ser l'Associació de Dones dels Guiamets qui va fer un primer acte de reconeixement. També des de l'anterior consistori es va tirar endavant l'ubicació d'una estàtua amb el seu record i que es va acabar consolidant després, no? I avui, doncs, aquest homenatge és una mica més amb clau més global, més amb clau, diguéssim, de tota Europa, gràcies a Hergunter, no? Que ens porta aquesta feina tan bonica que està fent. I res, sobretot recordar que la Neus és un símbol, però no és un símbol buit. Ella era una dona, és, vaja, una dona antifeixista i de la Catalunya rural. I això ho hem de vindicar. I no hem d'oblidar aquestes tres coses. Hem de lluitar contra el feixisme, hem de lluitar, com ella ha defensat el cas, el fet de ser dona, hem de lluitar contra l'homofòbia, evidentment, i hem de lluitar també una mica contra l'urbanocentrisme. I actes com els d'avui, doncs, ens ajuden a fer-ho.